El Consell Comarcal de l'Alt Empordà promou la tercera edició d'Ocupal per tal d'oferir formació d'oficis gratuïta a joves que ni estudien ni treballen. En total n'hi participen 42 d'entre 16 i 19 anys. En els propers 3 mesos es formaran en diferents àmbits com el forestal, l'administratiu i manetes, fent actuacions reals en una vintena de municipis. Típic manetes de lampisteria, paleteria, fusteria. I en aquest sentit ens hem volgut enfocar també en els ajuntaments. Hem tingut molta participació dels ajuntaments on aquestes pràctiques les fareu en els ajuntaments, amb tasques de manteniment com, per exemple, pintura, arregle de mobiliari urbà, arregle de fusteria de municipis, que en principi a 20 municipis diferents fareu aquestes tasques. Una altra de les tasques que fareu aquest any, aquests 3 mesos que en principi dura el projecte, seran el tema forestal. Com ja sabeu, aquest estiu va haver-hi els incendis forestals i nosaltres vam creure que juntament amb l'àrea de medi ambient del Consell Comarcal d'aquí de l'Alt Empordà fareu tasques de forestals a diferents municipis, a Llers, on hi haurà una poda d'oliveres i treballs forestals, a la Jonquera, a Vilanam, a Avinyonet de Puigventós, a Santa Llogaia, a Alfà, a Vilafant i a Campmany, llocs on va haver-hi molta afectació en aquest sentit dels incendis. I un altre dels temes que també hem fet i repetim cada any és el tema de l'administratiu. Vosaltres, els joves que esteu aquí, heu de saber com fer un currículum, us ensenyarem com fer-ho, com fer atenció al públic, gestió administrativa, organització d'esdeveniments, difusió dels projectes. Són les 3 tasques que en aquest sentit el projecte Ocupal volem afegir. En la presentació a la seu del Consell Comarcal també hi han participat representants de la Generalitat i de la Diputació. Els projectes aquests com l'Ocupal, que ja va per la tercera edició, són importants per moltes coses. Sobretot perquè és un projecte que intenta donar resposta. Intenta donar resposta a unes constatacions com són la crisi, com són la crisi de valors, fins i tot de l'esforç, de la rutina, del guanyar-se les garrofes, que diguéssim. Intenta donar resposta també a problemes com és l'abandonament escolar i sobretot el que intenta és fer-ho arrelat en el territori. La situació econòmica és la que és i ara no descobrirem res, però sí que crec que una de les coses bones que té aquest projecte és que permet a gent com vosaltres donar-vos una oportunitat de formar-vos. La formació ve en molts àmbits a la vida, però és evident que sense formació difícilment l'ocupabilitat pot ser alta i més en un moment com el que estem passant ara mateix. Per tant, és una gran oportunitat per vosaltres. Per animar aquests 42 joves, Pere Giró ha llegit algunes opinions d'antics participants de l'Ocupal. Amb els anteriors companys que van fer el projecte Ocupal, opinions com, per exemple, em sento útil, abans no tenia rutina, d'una festa a una altra. Antes envidiava a la gente, ahora me envidian a mi. Ara veig la vida d'una altra manera. M'agrada que els meus pares em vegin diferent. Em sento més madur i haver de fer alguna cosa m'ha ajudat. Ocupal es realitza amb el suport de professionals i d'empreses de la comarca.